presentació! Avui tindreu una nova figura. Ja vam estrenar els moros, el drac i els gegants de la plaça Nova. Doncs avui encara en tindrem una altra estrenada amb el Jordi, que molta gent ja coneixereu. El món geganter aquí a YouTube, que ja podeu seguir ja. Igual que el Ball Palete, igual que Vida Gegantera. Vam fer una figura, aquesta figura és de davallada, una figura super xula, que la té molt poca gent, però que qui no la tingui ja se la pot comprar, perquè és espectacular. També agrair-vos a tots els seguidors, perquè hem arribat a 93 subscriptors, és que no m'ho crec ni jo. I a veure si podem arribar al dia de fi d'any. Hauríem d'arribar, hem de fer aquest esforç, que el dia de fi d'any hem d'arribar a 100, perquè si el dia de fi d'any arribem a 100 subscriptors, el dia de cap d'any no tindreu una sorpresa, sinó tindrem una sorpresa gegantina. O sigui que ja sabeu, ja us podeu subscriure, i el dia de fi d'any us heu de subscriure i hem d'arribar a 100. I si arribem a 100, doncs que arribem a 101, a 102 i a 103. I si abans de Nadal hem arribat a 100, hem d'arribar a 110 o a 105. Sí? Doncs va, aquesta figura davallada, bastant nova, els acompanya els gegants, presentada amb el Jordi, una figura del Casserres de Solsona, una figura brutal, perquè us presento el clot de la plaça, el clot de Barcelona, super xulo, davallada, va encertar molt. És super xulo, aquí podeu veure, us el puc conservar aquí, ara, mireu, aquí veieu. És res, super xulo, que us el recomano molt a tothom. Doncs ja sabeu, subscriviu-vos, doneu-li like, seguim a Instagram, ens veiem al pròxim vídeo de els gegants, on tindrem ja les últimes novetats de els gegants. Gràcies perquè hem arribat a 93 subscriptors, ja ho he dit, i ho tornaré a dir. Gràcies a tots i a totes. Ens veiem en el pròxim vídeo de Els gegants. Adéu!